La societat catalana es transforma dia a dia i també es transforma la realitat lingüística del país. Fa 40 anys era una realitat molt diferent de l'actual. El català tenia un paper marginal a la vida pública catalana. Per això, l'any 1973, amb el propòsit de conèixer a fons la realitat del català, un petit col·lectiu de sociolingüistes dels territoris de parla catalana va decidir d'organitzar-se i va constituir el Grup Català de Sociolingüística, que actualment és la Societat Catalana de Sociolingüística, coneguda amb l'acrònim de SOCS. La SOCS apareix al mateix temps que la sociolingüística en els territoris de llengua catalana. Llavors, per tant, tots els debats van apareixent i es reflecteixen en el si de la societat. La primera trobada va tenir lloc a la Universitat Catalana d'Estiu amb la participació de sociolingüistes com Antoni Maria Badia i Margarit, Jordi Carbonell, Gerard Vassalls, Domènec Bernardó, Bernat Riu, Aina Moll, Vicent Pitarch i Francesc Vallverdú. Francesc Vallverdú, president del grup des de l'any 1991 a l'any 1999, ha il·lustrat aquesta trobada a un dels seus articles, com mostren aquestes línies. Al mes d'agost de 1973, a Prada de Conflent, a redós de la Universitat Catalana d'Estiu, un petit nombre de lingüistes i cultivadors d'altres disciplines va manifestar el propòsit de constituir el Grup Català de Sociolingüística com a fruit d'una voluntat de normalització de la llengua catalana i d'un interès pel desenvolupament de la sociolingüística a la nostra àrea. La presentació del Grup Català de Sociolingüística va tenir lloc l'any següent, el 1974, al 8è Congrés Mundial de Sociologia de Toronto. La Societat Catalana de Sociolingüística i en el seu origen el Grup Català de Sociolingüística va representar probablement el primer impuls que va rebre la sociolingüística als països de llengua catalana. Entre l'any 1975 i el 1977, els membres del grup contribuïren a impulsar la ponència de llengua del Congrés de Cultura Catalana. L'any 1980, la Generalitat de Catalunya va crear la Direcció General de Política Lingüística liderada per Aina Moll. El Grup Català de Sociolingüística constituïa ja l'avantguarda de la sociolingüística catalana. L'any 1986, el grup va participar al segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Una cosa és la lingüística, és la descripció de la llengua, les parts de l'oració, etc. Altra cosa és la sociolingüística, que és les qüestions d'ús de la llengua. Els factors exteriors que intervenen en el desenvolupament normal o anormal d'una llengua, l'estudi d'això és estudi de sociolingüística. Els seus treballs han influït en la base intel·lectual de les polítiques lingüístiques i de normalització de la llengua de la Generalitat de Catalunya i la resta dels territoris de parla catalana. El concepte de normalització lingüística s'inspirà, sobretot, en els treballs de Lluís Vicent Aracil. L'any 1991, el grup va obtenir representació al Consell Social de la Llengua Catalana de la Generalitat de Catalunya. També va tenir un paper destacat en l'entrada de la sociolingüística com a disciplina a la universitat. Val a dir que a partir d'aquells anys, de finals dels 70, l'inici de l'anomenat període democràtic, doncs la sociolingüística s'ha estès a moltes altres universitats amb un valor desigual. Hi ha universitats on la sociolingüística és una pura optativa perquè tinc la sospita o tinc la creença que per a molts lingüistes la sociolingüística continua sent bastant poc important perquè no afecta el nucli de l'estructura. Jo, evidentment, no hi estic d'acord. Crec que un bon lingüista ha d'entendre l'ús social de les llengües. Home, jo crec que el que ha permès, primer, que hi hagi gent que s'hagi pogut guanyar la vida de la sociolingüística, que hi hagi hagut sectors que s'han pres la sociolingüística d'una manera despolititzada. És a dir, hi ha algun que s'hi dedica sense haver de tenir una pressió per donar vies per la solució del tema de la llengua. Aquesta entrada en el món acadèmic ha permès que hi hagi hagut una diversificació. Hi ha moltes sociolingüístiques ara. A més d'organitzar debats i seminaris sobre diferents aspectes sociolingüístics, la SOCS publica la revista Treballs de Sociolingüística Catalana des de 1977. Des de fa 30 anys, membres de la SOCS col·laboren en l'anàlisi de censos lingüístics i enquestes de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya.
La SOCS té una funció molt important com a observatori dels canvis socials que tenen relació amb la llengua. El seu paper ha estat fonamental per entendre fenòmens com l'onada migratòria de principis del 2000. L'any 2001 es van organitzar les primeres jornades del Grup Català de Sociolingüística. Es van centrar en la necessitat de fomentar l'ús interpersonal del català amb els nouvinguts, tema que fou també objecte de campanyes de sensibilització des de la Direcció General de Política Lingüística. L'any 2003 es va instaurar el Premi Lupa d'Or al millor llibre de sociolingüística publicat en català. Actualment porta el nom de Premi Modest Reixac, eminent sociolingüista. L'any 2004, el grup es convertí en l'Associació de Sociolingüistes de Llengua Catalana. L'últim gran canvi de l'associació ha estat la seva integració com a societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans amb el nom de Societat Catalana de Sociolingüística. L'IEC va ser interessant per la SOCS des del principi de la societat, en el qual els primers anys, 80 ja o 70, es va intentar que hi entrés la societat a l'IEC. En aquell moment no va poder ser, i després, a l'any 2005, la Junta presidida pel president Emili Boix va decidir posar en marxa aquest mecanisme de petició d'entrada a l'IEC. Un dels motius és la conveniència i la necessitat de que la SOCS, que era una societat petita i sense connexió directa amb altres entitats, pogués formar part d'una organització important com és l'Institut d'Estudis Catalans, que és la principal organització que s'ocupa de la ciència catalana i que dona una gran importància a la producció científica en llengua catalana. I d'altra banda, també era molt convenient per a la SOCS poder disposar d'un organisme que li donés un suport logístic i econòmic que no tenia fins llavors. Durant tots aquests anys, la SOCS ha treballat per tenir un coneixement científic dels fenòmens sociolingüístics. Gràcies a la recerca en sociolingüística, l'acció de governs autonòmics i municipals de les terres de parla catalana i la voluntat tossuda de la ciutadania, que en tot moment ha mostrat el suport social a la llengua, l'ús del català ha anat creixent quantitativament i qualitativament. Jo crec que actualment i en relació al futur la SOCS té reptes importants sobretot en dos aspectes que tenen a veure tots dos amb la globalització. El primer aspecte és que la globalització comporta un nivell de multilingüisme cada vegada més gran. En els seus orígens, la sociolingüística catalana estava sobretot, interessada en les qüestions de bilingüisme entre català i castellà. Ara, en aquest moment, estem en un món cada vegada més multilingüe i on la mateixa experiència de la gent cada vegada comporta més llengües i, per tant, la globalització està canviant el propi objecte d'estudi de la disciplina i hem d'intentar donar a la gent elements per entendre com navegar en aquest món multilingüe. Per altra banda, totes les disciplines científiques també s'han globalitzat molt. Aleshores, tenim un nou repte que és, d'alguna manera, redefinir quina és la posició de societats com la nostra en relació a la sociolingüística local i també crear espais de debat i d'estudi en relació a la realitat catalana. En el 40è aniversari de la SOCS és moment de mirar enrere i fer balanç. Però, sobretot, és moment de mirar cap endavant, perquè, tal com recordava Aina Moll, una de les fundadores, és possible el recobrament total de la llengua si tots els catalans ho volem.